doncs gràcies, presidenta. Efectivament, Junts per Catalunya avui presentem una proposta de resolució sobre un segell alimentari. Actualment és evident que a Catalunya tenim molts distintius i certificats que distingeixen per la seva qualitat, per el seu origen, els productes agroalimentaris, però no n'hi ha cap que certifiqui el que en podríem dir com el producte propi. O sigui, ens referim a aquell producte primari d'un agricultor, ramadera, o un producte elaborat, transformat, en el qual almenys l'ingredient principal provingui de la seva pròpia explotació, dels seus conreus, dels seus animals, i que ni tan sols de manera parcial ni tampoc temporal no provingui de fora. Això és concretament el que volem avui proposar que es certifiqui amb aquest nou segell que proposem. Pot semblar una proposta o un redactat, diguem-ne, molt purista, però no és així. O sigui, simplement el que pretén és fer justícia a aquells pagesos que volen certificar la traçabilitat pròpia dels seus productes i que pel fet de no existir aquesta certificació acaben quedant diluïts en altres segells més genèrics en els quals, i ben lícitament, es permet parcialment o fins i tot de manera total que el producte pugui provenir de fora de la seva pròpia explotació. I, evidentment, el plec de condicions que reguli això en un futur ha de ser prou realista com per poder entendre i poder fer de paraigües d'aquells casos en els quals, tot i que no hi hagi un sol titular, sí que es preservi l'esperit del que es pretén regular aquí. I posem com a exemple una explotació en la qual dos familiars són titulars diferents, però, per exemple, un és qui ostenta la representació de la granja i l'altre, per exemple, de l'obrador. També seria un cas que observaríem. O bé quan un pagès o pagesa fa societat amb algú altre per poder elaborar. Són casos que, evidentment, també haurien de quedar contemplats. I el que es pretén certificar és estrictament el producte. Això vol dir que si aquell pagès o pagesa creu convenient que una part de la seva producció ha de quedar fora de l'abast del segell, pot canalitzar-ho, evidentment, per la via que ho consideri oportú. I tampoc es pretén, com si fan altres segells, certificar quin és el canal de venda. Nosaltres entenem que un producte no perd intrínsecament la seva qualitat ni la seva traçabilitat pel fet que es pugui vendre de manera directa a la pròpia explotació, o bé online, o bé en col·lectivitat, restaurants, botigues, supermercats, el que sigui. El producte és el mateix. Per tant, el que aquí certifiquem és el producte independentment del canal de venda. Una traçabilitat que també estarà bé que estigui coberta per la tecnologia blockchain, com ja fan, de fet, altres segells que existeixen en el mercat. Hi ha molts exemples, i de fet nosaltres, i sé que la resta de diputats, òbviament també, voltem pel territori, i hi ha molts exemples de gent que ens demana poder estar coberts per aquest segell específic. És un segell que, ara posaré uns quants exemples, i veureu que és molt transversal, tant a nivell territorial com a nivell de la tipologia de producte que pot cobrir. Posem uns quants exemples. Estaríem parlant de formatges i iogurts, de melmelades, herbes infusionables, elaborats carnis frescos, mels, olis embotits, vins i caves, sucs de fruita, cremes vegetals, llegums cuits, etc. En definitiva, és un segell que creiem que pot sumar d'una manera important per distingir tota aquella pagesia que el que vol és seguir el model d'integrar-se en la cadena de valor afegit, que vol implicar-se en la transformació i en la comercialització dels seus productes i, evidentment, això sense cap mena de prejudici d'altres models d'agricultura, de ramaderia, del primer sector, que són tan vàlids i tan necessaris com aquest. Però avui posem el foc en aquest cas concret, que és un cas que, com deia, ens el reivindica i ens el demana molta gent, molts pagesos del territori, i per tant estarem molt agraïts si la resta de grups parlamentaris ens hi voteu a favor. Gràcies.